del monestir de Nostra Senyora de la Murta té, en el segle XIV, quan així trobem que n'hi havia 11 ermitanys. I aquests ermitanys, per a fer-se en la propietat de tot el territori que era del cavaller Arnau Serra d'Alzira, és quan decideixen agrupar-se com fer una congregació conventual. D'ahir que se'n van a la Plana de Sàvia, on hi havia també uns ermitanys que estaven fundant el que seria posteriorment l'Orde de Sant Jeroni. Però estant allí són seqüestrats per pirates berberiscos i estan 2 anys en el nord d'Àfrica, fins que el duc de Gandia paga el rescat, tornen, i quan tornen volen vindre a la Murta, però el duc diu, ja que paga jo el rescat, per favor, quedeu-se en els meus dominis, en els meus territoris. I se funda Sant Jeroni de Cotalba, en Alfauir. Si vegem tant Sant Jeroni de Cotalba com el monestir de la Murta, crida l'atenció que tenen una potent torre defensiva. I tota l'arquitectura dels 2 edificis conventuals, que són les primeres fundacions jerònimes de la Corona d'Aragó, són castells, són fortaleses. Clar, diguem moltes vegades que és l'herència dels pares fundadors i la preocupació de ser assaltats per pirates berberiscos. També, en el segle XVI, trobem tota la línia costera del territori valencià que s'alcen una sèrie de torres defensives de guaita precisament per lo mateix, per control de l'arribada de pirates berberiscos a la costa. La Torre dels Coloms era exempta per donar-li més aïllament en cas d'assedi, que vingueren a assetjar el monestir, i aquesta potència d'edifici, d'immoble, de caixa de torre d'homenatge, està donada també per els matacans, que té 4 balcons en cada façana, que són els que protegeixen l'accés a la base de la torre per evitar que feren mines i intentar accedir a la torre. Té almenes, té troneres, espilleres. Realment és un edifici pensat per a una defensa en la qual tampoc estaven preparats els monjos. Junt a l'arquitectura, com diuen, arriba un moment que aquesta torre exempta té que annexionar-se per necessitats d'espai. Poquet a poquet aquest edifici és des que quan la desamortització va entrant en ruïna per l'abandonament dels propietaris, l'únic que queda ara en peu, diguem, més solemne, és la torre perquè és molt rècia. En el transcurs de les excavacions arqueològiques que s'iniciaren en 1935, ens va permetre, a banda de conèixer l'estat de l'edifici, traure a la llum diferents dependències desconegudes. Tenim una col·lecció d'aquarel de 1846 en què veies un edifici que aparentment no quadrava en l'espai que s'identificava com el que ocupava el monestir. Però en les excavacions sí que van traure perfectament la perifèria, o sigui, el perímetre del tot de les ruïnes, i com dia alguns dels elements com el claustre, l'antiga sacristia que havia sigut la primitiva església del monestir, diferents dependències, que van permetre fer un alçament planimètric de cara a un estudi posterior, que va ser el pla director, en el qual ens basem per als treballs de recuperació d'aquest edifici tan emblemàtic. Tot aquest complex és molt singular, perquè trobem un gran binomi, que és el valor natural, el patrimoni natural i el patrimoni cultural. El poder recuperar i donar-li un valor cultural, un ús, una museïtzació a aquesta torre, a banda de la recuperació i posada en valor, permetirà que molts puguen accedir al seu interior, conèixer les seves particularitats i ser un element que propicie treballs futurs de recuperació d'altres dependències o altres espais del monestir o de l'entorn del monestir. Les noves tecnologies ens poden ajudar molt. La proximitat de tot el treball de digitalització, tot el treball que se fa d'informàtica, se pot distribuir d'una manera que arriba a tots els racons de tots els hogars o de tots els punts de la geografia, de manera que tots, d'una manera molt còmoda, abans de la visita, durant la visita i posterior a la visita, puguen treballar, conèixer, disfrutar i inclús familiaritzar-nos més amb totes aquestes coses que d'una altra manera, si no és presencial, no se podria obtenir.